Benvinguts al Bada Noia. Preparats per gaudir dels carnavals que hi ha hagut a la comarca? Doncs bé, avui participarem en la rua que s'ha celebrat als Hostalets de Pierola i ens maquillarem per carnaval per l'ocasió al Casal Cívic d'Igualada. Descobrirem també un club gimnàstic, el Ballarina de Vilanova del Camí, i obrirem boca del Fine Art Igualada amb un fotògraf de la ciutat i una madrilenya que està afincada a Copons i que ambdós exposaran en aquest certamen. A més, a Sant Pere Sallavinera celebrarem que aquest mes ha estat el Dia Mundial dels Llegums. Comencem. Dies de carnaval, dies de festa, i a Canal Taronja no ens en volem perdre ni una, però per anar a carnaval hem d'anar maquillats i vestits per l'ocasió. El Casal Cívic i Comunitari d'Igualada han fet un taller de maquillatge per als més petits destinat a aquesta festa. La que ha anat amb més ganes en aquest taller de maquillatge ha estat la nostra companya, la Mireia Guilella, vestida i maquillada per l'ocasió, em sembla que de faraona. Mira, et volia impressionar, no sé si ho he aconseguit. Efectivament vaig de faraona. Saps qui m'ha cedit el vestit? L'altre dia entrevistàvem el Pep Ferrés, director de La Corte del Faraón, una obra que es va estrenar aquí a Igualada fa poc, i des de l'equip de vestuari de l'Escola de l'Arte d'Igualada, de dansa, ens han cedit aquest vestit avui perquè jo el pugui lluir, així que els hi agraïm molt des d'aquí. I efectivament som en un taller de maquillatge de carnaval, com podeu veure. Hola. Parlem amb la Laura, hola. Hola, què tal? Bona tarda. És la tallerista i estàs aquí, allò, en plena tasca, eh? Em pilleu aquí enfeinada. Quin tipus de maquillatge estàs fent? Mira, jo faig servir aquests que són a l'aigua, que són com unes aquarel·les, perquè em semblen molt més còmodes per fer traços i per fer tot tipus de línies, i els prefereixo mil cops abans que les ceres, com quan nosaltres érem petites, que ens pintaven tota la cara i tibaven molt. Aquestes, el bo que tenen és que són antialèrgiques i amb aigua i sabó ho tens fora. O sigui, molt pràctiques. I avui hem vist que també hi havia unes propostes de papallona, de no sé quins més animals, oi? Potser ens ho pot explicar el Iago, que el tenim per aquí. Iago, tu t'has pintat avui també? Sí. Quina pintura t'has fet? Quin maquillatge? Oh, ara mateix veig que et pintes les mans, però. Sí, les mans també s'hi val? Sí. Super, doncs et deixem pintar de les mans, que veig que t'estàs fent aquí un quadrat groc molt xulo. I per aquí? Per aquí? Qui tenim per aquí? Hola. Soy Adela. Oh, quines cares més boniques, eh? Sí. Com es diu el vostre maquillatge? Què seria, fantasia? Sí. Ah, molt bé. I per aquí? Hola. Hola. Com estem? Que anirem al carnaval aquest dissabte? Sí. Sí? De què us disfressareu? Jo de princesa o de Harry Potter. Molt bé. I per aquí? Jo de unicorn. D'unicorn? Sí. Ah, fantàstic. A veure, per aquí l'Arlet, oi? Oh, l'Arlet. Sí. Tu també et disfressaràs? De Frozen. Molt bé. I amb l'escola em sembla que m'has dit que també et disfressaves. Sí, de senyal de trànsit. De senyal de trànsit? Sí. Ull, molt bé. Com és això? El tema de la carrossa de l'escola és del trànsit, perquè hi ha un semàfor que és per anar a la nostra escola que no para molt, llavors, pues... tindrem que anar d'aquest tema. És el maleït semàfor de la Dolors Martí que fa esperar moltíssim els cotxes, oi? Sí. Doncs molt bona idea, anar de semàfor, clar que sí. I a veure, per aquí, qui més tenim? Hola, hola. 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 Què estem fent per aquí? Ui, estem pintant les mans de què? De flors. Sí, de flors. I veig que portes la cara també molt pintada, eh? Sí. De què? De què és? Bueno, seria de... de fantasia. Bé. Sí, també. I per aquí? L'Abril. Abril? Que t'has pintat la mà tota de lila. Pintant encara. Mira, a mi també m'agafen ganes de que em feu algun tipus de maquillatge d'aquest. De fantasia. Escolta, Arlet, per aquí com et deies? Nayara. Nayara, que em faríeu també un maquillatge a mi? Sí. Sí? Va, doncs som-hi. Què em podeu fer? Oh, em poso les vostres mans, eh? Què m'està fent la Nayara? A veure... Sí, l'Arlet ara també agafa les seves pintures. Doncs, escolta, jo confio plenament en vosaltres i si m'agrada el resultat, que suposo que sí, potser me'n vaig a sopar i tot amb aquest look avui.
I un cop maquillats i vestits per Carnaval, hem de viure les rues, les festes, les tradicions, les trobades de poble que hem pogut recuperar després dels efectes de la pandèmia, com la que s'ha celebrat als Hostalets de Pierola per aquest Carnaval, que ha travessat el poble fins a arribar al Teatre del Casal Català, on allà hi ha hagut festa i ball, i també la Mireia, que no se'n perd ni una. Bona tarda, Anna, hola. Gemma. Bona tarda. Hola, bona tarda. Anna, això en part és culpa teva. Una mica, sí, la veritat. I molt contenta de poder organitzar, gràcies a l'Ajuntament i al Casal, tota aquesta festa de Carnaval amb tots ells, que són fantàstics. Com podeu veure, porten el ritme a tope. Heu estat un temps preparant aquests balls. Que... Ho fem des de Nadal, preparant-los, i la veritat que molt bé. I avui heu sortit de rua, de Carnaval per la tarda, i ara encara ho estareu donant tot fins a altes hores. Fins a les 9, fins que el cos aguanti. I de què aneu disfressats? Doncs pues de peluts. Cada un és un peluts diferent, i bueno, i així per si feia fred, pues estàvem preparats. No ha sigut el cas, però... Fantàstic, doncs ho seguiu donant-ho tot. Gemma, regidora, quina festa que teniu aquí. Sí, bueno, sempre tenim sort que tenim unes grans entitats que organitzen grans coses. I gràcies a Déu, després de molts anys de no poder celebrar el Carnestoltes, aquest any hem pogut tornar al format que ja veníem fent abans de la pandèmia. A més, en aquest casal, el Teatre del Casal Català, que feia 3 anys on no podíeu actuar. Això mateix, sí, perquè ja ha estat amb obres molt de temps i ara ja estava obert l'any passat, però no ens vam poder celebrar aquí perquè hi havia encara restriccions. I ara aquest any ja a tope, aquí a la sala, amb el grup de ball, que l'Anna sempre mai té un no, i com pots veure, tot aquest jovent que té moltes ganes de disfrutar-ho. La setmana que ve fem llavors una altra festa, que és a la nit, i hi ha una passarel·la de disfresses amb concurs i després una mica de festa també. Déu-n'hi-do, per ser un poble petit, entre cometes, quina festassa que munteu. Sí, sempre tenim moltes activitats, no ens avorrim, no tenim temps d'avorrir-nos. Però bueno, ja et dic, l'Ajuntament hi fica, però gràcies a les entitats i al teixit associatiu, perquè els del Casal són els que ho munten la setmana que ve, doncs es poden fer totes aquestes coses. Bé, doncs dona goig de veure. Gràcies, regidora. Jo voldria parlar amb algunes d'aquestes nenes que van tan disfressades. Fixeu-vos, mireu qui tenim aquí. Tenim el ketchup, la ketchup i la mostassa, oi? Hola. Sí, hola. Ah, i la maionesa, no us ho perdeu. Hola. I això, i aquesta idea d'anar disfressades així, com ha estat? Bueno, vam començar a parlar que ens volíem disfressar juntes i va sorgir així d'imprevist, no sé, va començar... Original, molt bé. Sí, bueno, vam començar a parlar i vam començar a parlar altres carnestoltes i ens va sorgir aquesta idea. Molt originals. Per aquí també tenim les noies, algunes de les que han participat en el ball. Moltes felicitats. Gràcies. Gràcies. Això, com ha estat per vosaltres l'experiència de participar en aquest ball, aprendre la coreo? Ha estat difícil, no? Bueno, depèn. Perquè si et costa el ball, bueno, sí, però si portes molts anys com nosaltres, no. Es nota que porteu anys, que us agrada ballar, oi? Sí, ens encanta. I com heu escollit les disfresses? Jo vaig donar una idea de jugar, bueno, de jugar amb diferents colors i tot. Llavors vaig dir, en pijama, d'unicorni, per exemple, així tal qual. Cada un ha escollit l'animal que li venia més de gust. Sí. Sí. I ara què? Ja què més queda per fer de Carnaval? Aquest cap de setmana també més ballaruca o què? Home, clar, sobretot això. I on anireu? Què fareu? Pues, ballar a la discoteca, aquí. A la discoteca, A Piera. Doncs, bueno, això, jo crec que aquí ens quedem fins les 9, no? Ens quedem gaudint del Carnaval Hostalets de Pierola aquí al Teatre Casal Català, que ja veieu que ho estan donant tot. Vinga, i seguim movent el cos, seguim amb ritme, ara coneixent el Club Gimnàstic Ballarina de Vilanova del Camí, que va celebrar fa pocs dies el 8è trofeu Carnaval, amb molt d'èxit. Avui volem conèixer una mica més algunes de les joves gimnastes que formen part d'aquest club anoienc i que totes apunten maneres. Aquí es fa gimnàstica rítmica individual i també de conjunt. I déu-n'hi-do, l'estona que fa que ens esperem aquí, el que són capaces de fer aquestes gimnastes, unes acrobàcies que jo espero que les coneguem totes, perquè veieu de quines habilitats estem parlant. Bona tarda, Sara. Bona tarda.
D'aquí, a més, en surten moltes campiones. Les que tenim avui aquí mateix, per exemple, sí, doncs, ho són. Totes, totes. Hi ha campiones de Catalunya, hi ha un diploma nacional al Campionat d'Espanya, hi ha també sotscampiona de Catalunya a nivell 5, o sigui, d'aquí totes. Quina feina que feu aquí. Realment és molt bonica d'admirar la gimnàstica, no? És molt elegant i molt difícil, exacte. Molt difícil d'entrenar i són moltes coses, sí. Aquí tenim la Maria, que ara mateix està entrenant amb cinta, ho dic bé. Maria, et volem conèixer, hola. Hola. Tu, des dels 3 anys, em sembla que practiques gimnàstica. Sí, vaig començar els 3 anys a l'escola i, bueno, fins ara. I uns quants campionats que acumules? Sí, la veritat és que molts, ja no sé. No és per tot el compte, digue'm en algun. Bueno, els campionats d'Espanya, per primera vegada vaig anar, crec que el 2010. Sí, eres a l'avi. Molt bé. Sí, i aquí vaig començar i l'últim fa uns mesos, al desembre. Una veterana com tu, com gestiona els nervis dels campionats? Com es viu això? Doncs ara que sóc més gran ho controlo una mica millor que quan era més petita, però sí que és veritat que pateixes molts nervis abans de sortir a competir, però una vegada entres al tapís, a mi personalment em marxen. Es passa tot i concentració, eh? Gràcies, Maria. Seguim coneixent les teves companyes perquè aquí hi ha una gimnàstica molt, molt jove, la més jove de totes, que és la... La Carlota. Carlota, hola. Hola. Et veiem amb les masses. Són perilloses, les masses? Bueno, si et cauen al cap, sí. T'han caigut al cap alguna vegada o què? No, només als genolls. A veure, ens fas alguna demostració d'aquestes així de... tan fàcils per vosaltres? Fixa't en un moment, eh? En un moment. Ara s'està preparant per una coreografia que farà aquest any? Sí, ara s'està preparant per nivell 5 infantil amb masses la primera vegada per la Copa Catalana i res, però ella la setmana, bueno, aquesta setmana té un trofeu, el primer, i bueno, a veure com l'afronta, però bé, està treballant molt bé. No és l'única que es prepara, la Gisela també ho fa, oi? També, també, també. Amb la cinta també en aquest cas, Gisela? Sí, sí, sí. I què, com ho portes tu? Bastant bé. Bueno, la cinta no és un aparell que hagi fet molts cops, però... Clar, perquè cada temporada heu de practicar amb un aparell diferent. Sí, sí. I per tant comences de zero amb el nou aparell que et toca? Depenent, si ja l'has fet abans, doncs ja tens una mica de base, però si no l'has fet, doncs no. Seguim avançant i coneixem també la resta de companyes. Dèiem que té un component de bellesa molt d'art. Molt artístic. Sí. Aquesta disciplina, aquest esport. Sí, sí. Han de fer, a la pista han de fer, jo els dic sortiu, feu teatre. Han de fer teatre. A part de tots els elements tècnics i corporals que han de fer també teatre, perquè han d'expressar la música, han d'expressar l'exercici. Sí, és molt artístic. Em deies que els entrenaments són de 3 hores. 3 hores clar. Mínimes. Les que van a competició, les que són d'inici, doncs fan una horeta, però les de competició, 3 hores mínimes. Aquí tenim una gimnasta que està practicant amb la pilota. Hola. Hola. El teu nom era? Martina. Martina. Ostres, quin monyo més ben fet que porteu totes. Abans em deia la Sara que això és una qüestió també de disciplina. Sí, sí, sí. Unes quantes hores. I a part que és més útil portar aquest tipus de pentinat, oi, pels exercicis que feu? Perquè no molesta mentre si fas els exercicis. I amb la pilota com ho portes tu, a veure? Bastant bé. Sí, és bastanta tècnica i costa una mica, però es pot arribar. Voldria acabar de conèixer l'última gimnasta amb el poc temps que ens queda, que és la Paula, també entrenadora, tu. Sí, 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 sóc entrenadora des de fa 5 anys o així. I et veiem practicant amb l'aro, a veure què ens pots fer amb l'aro. Bueno, pues rodar i fer un llançament. Ui, no, perdona'm tu a mi que he posat el micro per aquí. Ostres, espectacular, pots seguir fent coses ja mentre acomiadem? Jo estic al·lucinant realment amb aquestes gimnastes, eh? Sí, Sara? Sí, sí. Ella és diploma nacional al Campionat d'Espanya i bueno, porta el més alt de la gimnàstica catalana des de fa com 5 o 6 anys, que no es baixa del pòdium crec que porta 11 o 12 campionats d'Espanya i sempre es classifica. Moltes gràcies per obrir-nos les portes de casa vostra, que és aquesta nau. Us desitgem molts èxits. Heu vist Club Gimnàstic Ballarina. Aquí desitgem des d'aquí molts èxits en els propers campionats pels quals estan entrant.
totes unes artistes, aquestes joves. I artistes també són els fotògrafs d'arreu del món, que participaran aquests dies en el Fine Art Igualada. Nosaltres hem volgut obrir boca del festival parlant amb un igualadí que exposarà els seus retrats i una madrilenya afincada a Copons que exposarà fotografies entorn la maternitat. Els hem reunit amb dos a la Teneria i ens han compartit la seva experiència en el món de la fotografia. Hola, me llamo Iris Muñoz, soy fotógrafa y llevo muy poquito viviendo por aquí, por La Noia. Vengo de Sevilla y soy madrileña. Em dic Roger Velázquez, soc igualadí, tot i que visc al Penedès. L'exposició que presento aquest any al Fine Art és una col·lecció de fotografies que he fet durant molts anys treballant amb diversos mitjans de comunicacions i editorials. No? Aquestes fotografies que presento aquí al Fine Art són fotografies en blanc i negre, de retrats, de personatges coneguts i no tan coneguts. En mi caso, l'exposició que traigo este año al Fine Art es un proyecto multidisciplinar y somos cuatro personas las que estamos dando vida a Dolors. Esa figura de la madre en el mundo rural, que es madre de muchos niños y niñas, que en las ciudades a veces está perdida esa figura. Quizás yo lo que he usado, la parte más artística, ha sido intentar mezclar la maternidad actual con espacios antiguos, en espacios de casas de cupons. Esa mezcla es lo que aporta Dolors en la exposición. La meva proposta de retrat a nivell fotogràfic no significa només fotografiar famosos, no? M'agrada molt fotografiar la gent perquè m'agrada molt tenir aquesta complicitat amb el retrat, m'agrada molt jugar amb les llums, però no perquè els personatges siguin un personatge de pes o reconeguts per la gent, no? El que passa és que el retrat porta una connotació molt especial perquè és una interacció entre fotògraf i fotografiat o fotografiats, i aquesta interacció és la que a mi sempre m'ha interessat moltíssim. No? Fotografiar un parto es de las experiencias más bonitas que yo tengo. Agradezco mucho cada vez que fotografío un parto porque cada parto es diferente, igual que cada fotografía en cada parto es diferente. Yo no tengo una manera de trabajar, tengo una manera de cómo moverme, pero los resultados siempre son súper diferentes. Quan veig una llum bonica, quan veig un enquadrament que em satisfà, un paisatge que em sedueix, y muchas veces lo hago en blanco y negro porque me agrada proponer y sugerir, ¿no? Yo no trabajo con flash, no tengo ni idea de cómo se usa, entonces todo es luz natural. Me gusta mucho llegar a un sitio y voy observando a ver las luces, cómo entran, cómo se van. Me gusta mucho esa parte y me gusta mucho editar. El Fine Art es un festival de la fotografía que se está consolidando año a año y realmente es un... És un lloc de pantalla molt interessant pels fotògrafs. I el fet de participar-hi doncs és bueno, de molt agrair. Evidentment que els que estem, que som anoyencs, se'ns valora com hauria de ser, no? Vull dir, amb una presentació, una bona presentació d'exposició i etcètera, no? I això és un detall. Para mí exponer en el Fine Art es abrirme camino aquí, porque yo llevo un año y medio aquí, entonces es abrirme a las puertas a aquí. Exponer aquí también supone conocer gente, fotógrafos, nutrirme de nuevas sensaciones, de nuevos formatos, de nuevas maneras de trabajar. Es una oportunidad. Y es un gustazo.
Moltíssimes gràcies als dos i molts èxits. Les històries, de fet, que ens portarà aquesta madrilenya fincada a Copons són del món rural i fins allà ens en volem anar, fins a Sant Pere Sallavinera, perquè aquest mes de febrer s'ha celebrat el Dia Mundial dels Llegums. I si parlem de llegums, aquí a l'Anoia hem de parlar del cigronet de l'Alta Noia, que és únic. Per això ens n'hem anat amb dos productors, dos joves pagesos d'aquest municipi per descobrir més curiositats del cigronet de casa nostra. Quina parada que ens han muntat la Fàtima i el Joan amb el seu producte d'aquí de la terra. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Vosaltres feu el cigronet, el cultiveu, el cigronet de l'Anoia, amb un procés totalment ecològic. Com és aquest procés de cultiu i fins que s'arriba a comercialitzar? Bueno, és això, amb ecològic vol dir que no s'hi tira cap fertilitzant químic ni cap herbicida per matar les herbes. I, per tant, el cigró se sembra, ara als finals del mes de febrer el sembrarem, està al camp fins al juliol i el juliol es recull, llavors el portem cap al cobert, el netegem i llavors un cop el tenim net ja fem el procés de la venda. Perquè aquí, qui dels dos era el pagès de tota la vida? Era el Joan i la Fàtima s'hi va sumar, oi, Joan? S'hi va sumar. Ella coneixia que era un producte ecològic, aquí a aquesta zona va arribar més tard, el que era el coneixement d'aquests productes i a partir d'aquí, com que som persones que ens agrada fer coses noves, doncs vam intentar a veure si es podia fer el cigró d'aquesta manera i vam començar d'aquesta manera. I d'aquí, doncs, com que per fer una bona rotació de cultius és interessant fer un cereal llegum, perquè una cosa extreu nitrogen, l'altra l'enterra, en el cas de la llegum l'enterra, no? Doncs el mal de cap ha estat trobar a veure quines llegums podíem fer de més. I d'aquí doncs, anar investigant, i per això vam començar amb la llentilla pardina, ara fa pocs anys que hem començat amb la llentilla vermella, i seguim investigant. Perquè el cigronet, oi que és un cultiu que és molt delicat? És delicat perquè, a més, el seu procés, doncs, per exemple, la floració doncs, arriba al mes de maig, quan fa molta calor, pot ser que les flors doncs, no aguantin les temperatures altes, l'herba també competeix molt amb el cigró, bueno, és complicadet. Aquí teniu, abans ho veiem, una planta, que és la del cigró, assecada en aquest cas, Fàtima, que no sé si ens podries ensenyar, espollofar-ne una, per veure aquest cigró per dins com és. Són unes plantes que després de collir els cigrons, a les vores dels camps sempre en queden algunes de senceres, doncs ja és de fa 2 o 3 anys aquesta planta ben bé, i veieu, això és una tabella i a dintre, veus, en algunes n'hi han dos. N'hi ha un parell. Sí, n'hi ha que n'hi ha només un i n'hi ha bastantes que n'hi han dos, i això d'aquí dintre és el cigronet. Que abans hem trobat una que no n'hi havia, almenys ara en el directe no ens ha fallat. Exacte, ara ha anat bé. Què té aquest territori d'aquí de l'Alta Noia que sigui tan bo pel cigronet? S'havia fet antigament, com de fet s'havien fet d'altres coses, perquè aquí a casa hem trobat documents de que fa 100 anys es feia espelta, es feia sègol, cereals que ara hem deixat de fer en aquesta terra, com en d'altres, segurament de Catalunya, ja s'havien fet. I el cigró, doncs aquí dalt també és un cultiu que s'havia fet, però el que heu comentat abans, com que és delicat, com que les produccions no sempre són massa bones, doncs es va anar deixant de fer i es va anar més per cereal, que era com uns diners més fixes, diguéssim. Però la terra, bueno, és bona, potser d'altres n'hi hauria, de Catalunya, però aquesta se sap que sí, aquest tipus de cigró doncs es fa bé. Sí que hi ha humitats, però bueno, no n'hi ha prou com per llampar-lo, el cigró diuen que es llampa de vegades, que va malament, però no, aquí aquesta terra hi acostuma a anar bé. I quin tipus de receptes es poden fer amb el cigronet? Perquè no té el mateix tractament exactament a la cuina que el cigró normal, oi? Bueno, és una mica més dur, per tant la cocció és més delicada, perquè si et despistes una mica et queda dur i allò per moltes hores que es bulli més doncs no ho estovaràs. No és pràcticament, bueno, nosaltres no l'hem aconseguit desfer mai, o sigui, així com un cigró més gros, més del mexicà que diuen, que és el més gros, que de seguida queda pallofa i de seguida queda tou, nosaltres no hem aconseguit mai desfer-lo, sempre o ha estat al dente o més aviat dur, no? Per tant, aguanta bé els estofats. Sí, no se't desfarà i el coneixeràs i el podràs degustar bé. Sí. I on el veneu? Com el distribuïu? Aneu a botigues? Sí, és això. Quan vam començar la venda al client final, aquest era una cosa que ens faltava. O sigui, el blat i l'hort es distribueix a grans distribuïdors i això vam dir no, volem ser nosaltres que volem anar a vendre el nostre propi producte. I vam començar amb botigues petitetes, botigues de granel, que ens caben 25 quilos al mes i bueno, anàvem fent. Però després, més endavant, vam trobar empreses de menjadors escolars ecològics
que serveixen això a col·legis que potser no tot és ecològic, però sí que introdueixen verdures, els llegums, per exemple, i això, i aquestes empreses doncs, ens en consumeixen molts, tant cigrons com llenties. A més, com que esteu en tot el procés, teniu un control absolut, per tant, del que passa amb aquest cigronet fins que arriba a aquest menjador d'escola. Sí, correcte. Vull dir, això, tu vas a vendre el teu producte, saps que si hi ha un problema és culpa teva, per tant, n'assumeixes la responsabilitat, intentes fer-ho bé. Alguna vegada ens ha passat, jo què sé, que se'ns començaven a corcar, però clar, no podíem vendre cigrons corcats. Doncs vam haver de buscar una manera, ara tenim una càmera de congelació i si veiem que comença a sortir algun corc, doncs els passem per la càmera, els congelem i d'aquesta manera sabem segur que venem el cigron amb bones condicions. Hem hagut d'anar superant coses per poder portar un bon producte final i ens hi va la marca, ens hi va el nom i la satisfacció de poder entregar un bon producte i sí, és gratificant. Moltes gràcies, Fàtima, Joan, i visca el cigronet de la noia, que ja veieu que el cigronet és molt saborós, que és sa, saludable, sostenible. Doncs hem obert gana amb aquest cigronet de l'Alta Anoia, a l'Alta, a l'Anoia Sud, a la Conca d'Òdena, a tot arreu. Serem la setmana que ve i sempre aquí a Canal Taronja. Us esperem amb una nova edició del Bar d'Anoia la propera setmana. Gràcies, com sempre, per acompanyar-nos.